Bon dia, doncs avui és dissabte al matí i ara marxem de càmping amb uns amics. Aquest és l'equipatge, o sigui, ens quedem a dormir allà un dia, Però és que aquestes dues bosses, aquesta i això, és menjar, tot menjar, perquè farem una barbacoa allà, bueno, diverses barbacoes, farem dinar, sopar i esmorzar i potser el dinar següent, i portem molta carn i coses i verdures, llavors després la roba per canviar-nos i tovalloles, perquè és un llac i llavors ens banyarem, i res, i l'estirilla per fer una miqueta de ioga si tenim temps. I ara el Hiromi ha anat a buscar el cotxe de lloguer i els meus amics, i llavors vindran aquí a casa i recollirem les bosses i marxarem tots junts. Estem aquí parats un moment fent un descans amb la música de Totoro, de camí cap a Kawaguchiko. Vamos a pasar, Pasamos. Uey! Hem arribat. Aquí són els bungalós. Hem arribat. Hi ha uns peixos molt estranys. Aquí cogen todo, tiene todos los futones aquí, claro. Ara estem esperant que ens donguin els fotons per ficar en el bungaló. I aquest és el bungaló. Aquest és el llac i ara aquí tenim per fer les barbacoes. Hi ha gent que ve molt organitzada amb les tendes. Nosaltres no venim tan organitzats. No hem tingut gaire sort amb el temps, però tenim confiança de que és una pluja d'estiu i que pararà aviat. Aquí el Hiromi preparant ja la carn. Aquí tenim ja les verdures i la carn. Secció marisc. Cristina ha portat amanida de pastar. I està molt bona. El foc va progressant, no, quina velocitat. Però saps per què és això, no? Perquè el que fas és ficar aire que té oxigen i es crema l'oxigen. Per això els vents són molt dolents pels incendis. Tenim uns veïns que fa hores que estan intentant muntar això i no se'n surten. Per fi ha arribat l'hora de la carn. Vale. Wow. Todo ahí, miren. Vieires i una superostra. Aquest és el lloc, ara ha parat de ploure i aquest és el llac, un dels 5 llacs del Mont Fuji. El Mont Fuji s'hauria de veure però està tapat, llavors no es veu. També hi ha gent banyant-se al llac. Hi ha una parella amb un nadó que deu tenir setmanes. No sé si és que el volen batejar aquí al llac o què.
Ens estem atrevint a banyar-nos, el que passa és que jo només ficaré els peus perquè el temps no acompanya gaire, ha parat de ploure, però fa una mica de fresqueta i l'aigua està bastant freda. Aquí hi ha algú amb una mena de caiac. Estàvem comentant que aquí hi ha uns super rics que van super equipats, porten fins i tot una tenda per ficar a sobre del cotxe. Aquests van amb un equipament que, bueno... Des d'aquí es veu el Fuji i des d'on estem... Enumera els 5 llacs. No sé com es diu. Són els 5 llacs del mont Fuji. Kauchiko, Saiko, Shoshiko, Yamanakako i aquest ni idea. Ara ja és de nit i ens preparem per fer la segona barbacoa, pel sopar. I aquí soba la brasa. Amb calamar i verduretes. Menjar-se una mica de pa, si no demà estarà dolent. Bon dia! Doncs ara ja és de dia. Ara ja estem recollint les coses per marxar. I mireu, això no és fum, és boira. No em sortia la paraula. I hem hagut de posar totes les escombraries a aquesta bossa groga perquè hem hagut de pagar €1,5 per llançar la brossa, perquè aquí et cobren quan llences les escombraries o això o endur-te-les a casa. I nosaltres vam fer la barbacoa en un lloc que era públic per tots, però de fet tots els bungalows tenen com el seu lloc per fer aquí també la barbacoa. Nosaltres ens anava millor allà perquè ja teníem l'aigua i tot, i era més. I a més, com que anava plovent estones, aquí et mullaves i en canvi allà no. Aquest és el nostre bungalow. Aquestes totes les coses que hi ha al voltant del llac, ara on estem. Es pot anar amb autobús, nosaltres hem vingut en cotxe, però es pot anar amb autobús i hi ha diferents parades. I ara som en un mirador, el temps sembla que ha parat de ploure i ara intentarem veure el mont Fuji per aquí. Això és el llac, que està bastant ple d'aigua. Aquí s'hauria de veure el mont Fuji al fons, però hi ha núvols i no es veuen des d'aquí, però és un mirador des del llac, aquest és el Saiko, és un dels 5 llacs del mont Fuji. I ara hem vingut a visitar un temple aquí a la muntanya, a prop del llac, i ens toca pujar unes quantes escales fins a dalt. Hem de continuar pujant per aquí al bosc. Ara hem arribat a dalt del temple. Com podeu veure hi ha wifi i hi ha un cartell que em preocupa una mica perquè sembla com que hi hagi ossos i també monos, aviam si els veiem. Aquesta és la típica pagoda que es veu a les fotos de les guies del Japó, que sempre surt la pagoda i al darrere el mont Fuji. Doncs es veu que la foto està feta des d'aquí. El que passa és que avui serà una mica núvol i el mont Fuji no es veurà, però som a dalt de tot. Aviam si ara pujarem una mica més i veurem el paisatge. Espero que no ens trobem amb cap os. Ara ja som aquí dalt i és la típica foto on es veu la pagoda i allà on hi ha els núvols en teoria hauria d'haver-hi el mont Fuji, però no es veu. Des d'aquí és on es fan les fotos per totes les guies turístiques del Japó, però no es veu. Udon artesanal per dinar, amb una mica de carn. I Hiromi, ¿tú qué has cogido este? Brios. Ara hem fet un stop en un altre mirador abans de tornar a casa. És un altre llac dels 5 del Fuji i aquí es veu
el llac i el Fuji s'hauria de veure, el que passa és que està núvol i no es veu. Però hauria d'estar. Allà hauria d'estar el mont Fuji, s'hauria de veure si s'apartessin els núvols.